Mira, tia, un mar gaió. Ahir un altre. I allà un altre. L'any que ve rebroten i n'hi ha més. A les grans ciutats com Dénia, Gandia, València, Alacant, que passen més fam que un mestre d'escola. Estic part d'allà, de la fam i del mar que us va parir a tots. Tot el que mos envolta, les canyes, les palmes, la fusta, el riurau, tot això ve de la terra. Mira, ni ta mare, ni jo, ni cap dona que conegues, parem un minut en tot el dia. Mira que ho ha apretat. Veus?